En l'entrenament d'avui al Díez Ciborra hem pogut veure Pere Milla, a qui fa 15 dies van operar de la clavícula. El jugador està recuperant-se i per ara treballa a banda del grup. Sense el davanter més en forma de l'equip, Machín ha de millorar els pobres registres en Lliga si no vol esgotar la paciència de Bragarnik. El propietari de l'Elx es va reunir ahir amb la Federació de Penyes i, a més d'assumir la part de culpa per la situació de l'equip, els va deixar clar que no pensa vendre el club. Va ser una reunió molt fructífera i vam parlar de la situació, li vam expressar inquietuds i els dubtes que tenen l'afició en general i la federació, que ell assumia la seva part de culpa i em va dir que va tindre una oferta important i la va rechaçar i que vol implantar-se aquí la seva família i en tot i quedar-se en Elx. L'Elx ha presentat avui el migcampista Pape Cheikh, que el jugador senegalès ja va debutar com a franja verd en el partit contra el Madrid. Format en el Celta, estava sense equip. Cheikh diu que pot ajudar l'equip a defendre i també a preparar l'atac i confia en la qualitat de la plantilla per a lliurar-se del descens. Al ver el nivel que hay y ver dónde están en la tabla, me ha sorprendido porque creo que hay equipo de sobra para salir donde estamos. Creo que no me falta nada para poder empezar a ayudar al equipo. Lo único es coger el ritmo.